Buenos días a todos. Des de fa 15 dies, la Maria Luisa no perd de vista la tauleta tàctil. Amb 77 anys, mai s'havia interessat pel món digital i ara, arran del projecte Vincles, s'ha convertit en una autèntica admiradora. Ella és una de les primeres 20 usuàries que estan provant l'aplicació Vincles BSN, una eina tecnològica a través de la qual es pretén trencar l'aïllament social de les persones grans que tenen un cert grau de dependència. Esta señora soy yo y estoy enseñando la tablet para que mis hijas, per exemple, reciban esta foto y sepan que tengo una tablet y podemos comunicarnos. La tauleta tàctil li permet comunicar-se amb el seu entorn més proper, fent trucades, compartint fotografies o enviant correus. Però també és una eina molt útil per mantenir el contacte amb els professionals de la salut i dels serveis socials. A través de la tecnologia creiem que podem enfortir aquestes xarxes, podem fer que la persona tingui un sentit, un sentiment de menys aïllament i, en definitiva, millorar la seva qualitat de vida. Soy una persona chapada a la antigua. Esto es nuevo para mí, pero es bonito. Sí, me gusta. Cuanto más trabajo con ella, más me gusta. Està previst que el programa, que ha estat distingit amb el primer premi del Myers Challenge 2014 de la Fundació Bloomberg, creixi fins a arribar als 20.000 usuaris d'aquí dos anys. Sense bateria. Me quedat sin bateria. Apago, no?